Aquesta ordenança és evident que ha fet reaccionar la gent per lo impresentable que era. Per nosaltres tampoc és necessari cap tipus d'ordenança cívica, perquè les ordenances cíviques el que fan és intentar regular el comportament dels ciutadans, i nosaltres creiem que el comportament dels ciutadans és el més correcte del món i no hi ha que regular. Que hi ha determinades activitats, determinades situacions que s'han de regular? Sí, però no a través d'una ordenança cívica. S'ha de regular d'una manera molt clara quins són aquests espais que pot ocupar una activitat lucrativa i quins són els espais que són de dret dels ciutadans i que aquest espai és absolutament innegociable. Aquest no és un règim totalitari, nosaltres som capaços de dir el que vulguem i aquesta no és la forma. Com t'agradaria que la gent visqués en els carrers de Palma? En plena llibertat, en veritat sense cap ordenança. Però bueno, sabem que ara estan preparant una ordenança cívica. Llavors el que sí que volem des del meu col·lectiu, el col·lectiu que presideixo fa 11 anys, que és el Circo de la Vida, Circs Sense Fronteres de les Illes Balears, doncs demanarem una reunió independentment a aquesta manifestació, com ONG, i sol·licitarem que es reguli l'activitat en favor dels músics i artistes de carrer. Tomeu Coll, avui, amb una festa com la d'avui, de concentració en contra de l'ordenança, que serien unes fotos en blanc i negre o en color? Vale, hauria de ser en color, però també diré la veritat i tinc un carrer de blanc i negre dins la càmera, així que serà en blanc i negre. I de quin color trauries la policia que ens està vigilant? Ui, tan negres com van, o més. Aquí tenim un hort urbà creat de manera espontània, tenim una casa ocupada just aquí de vora, tenim moltíssima policia envoltant i passejant sovint per aquí. Per què? Jo crec que s'està assumint malament l'espontaneïtat i s'està assumint molt malament la iniciativa dels ciutadans. La ciutat està viva quan hi ha iniciatives ciutadanes i això no és dolent. No es valora el que és l'activitat de la ciutat i s'intenta controlar com si fos un descontrol, i és erroni. Vull dir, això és dinamitzar una ciutat, deixar que la ciutat i els ciutadans tinguin iniciativa i que puguin aportar al carrer les seves iniciatives. Tot el que més és coartar el que de totes maneres no serà possible, perquè sempre el ser humà ha avançat i el ser humà s'ha intentat sempre, amb més dificultat o menys, expressar en llibertat, i això és el que hem d'aconseguir tots. No a la ordenança d'ocupació de la via pública, sí a la cultura lliure!